Diuen que el Nadal no existeix, que tot és mentida i que només els nens i els il·lusos creuen en la seva màgia. Potser som uns il·lusos, però nosaltres creiem en les coses bones que ens aporta l'hospitalitat, el respecte, la solidaritat i la màgia. Sobretot la màgia. Creiem en les persones que s'il·lusionen amb la màgia de les petites coses extraordinàries i meravelloses. Les boles de llavors que hem preparat per aquest Nadal són màgiques perquè faran créixer l'esperit nadalenc al llarg de l'any. Són extraordinàries perquè són solidàries amb Sant Joan de Déu. Fetes amb terra i llavors, recordaran aquesta primavera la màgia dels petits gestos. Diuen que la màgia sempre hi és i que només s'ha d'observar atentament per aconseguir-la.